Bon dia a tothom. Em sentiu? Sí? Comencem a aquesta jornada. Bon dia, gèlid a tot Catalunya. Fins i tot hem hagut de fer la recepció en un lloc diferent perquè realment fa molt de fred. Dono la benvinguda no només a vosaltres que esteu aquí a la sala, per bona sort, diguéssim, hem hagut d'habilitar moltes més sales, això vol dir que aquesta jornada té molt d'èxit, tenim dues sales més habilitades en aquest edifici, més una sala a Tortosa i una altra a Tarragona, a més a tota la gent que ens està mirant en streaming, per tant vol dir que és una jornada necessària i que ha tingut el seu èxit i esperem que en tingui molt més. Aquesta jornada l'ha organitzat l'Oficina de Racionalització del Sector Públic de la Direcció General de Modernització i Innovació de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, i ja no dic res més, una mica perquè us situeu qui l'ha organitzat. No? L'Oficina de Racionalització del Sector Públic cada vegada hauria de tenir més pes amb tots vosaltres, perquè suposo que molts de vosaltres fa molt temps que treballeu en el sector públic, i el sector públic s'ha caracteritzat durant els anys per anar una mica per lliure a totes les entitats del sector públic, i així hauria de ser. Però també és bo que hi hagi certa coordinació perquè cada vegada hi ha àrees més transversals que totes les entitats o empreses del sector públic han d'aplicar conjuntament. Cada vegada, ja sigui la intervenció o les auditories, diguéssim, exigeixen aplicacions de les normatives o l'establiment de criteris que també els ha d'aplicar les entitats del sector públic. Conscients d'aquesta necessitat, aquesta oficina de racionalització fa molt temps que està treballant amb això, amb la coordinació i l'establiment de criteris per ajudar-vos a totes les persones que treballeu en el sector públic a poder treballar més eficaçment, més àgilment i sobretot que tingueu com més seguretat a l'hora d'aplicar determinades normes. Aquesta jornada d'avui és la primera d'un programa de formació estratègica adreçada exclusivament al sector públic. Això també és una de les primeres vegades que es fa, és a dir, tota una formació adreçada només a aquelles persones que treballen en el sector públic i a les empreses públiques. Conscients d'això, de què necessiteu una informació agregada, conjunta i que us puguem resoldre tots els vostres dubtes. En aquest cas concret, la primera jornada és per explicar la llei de contractes del sector públic. Aquesta és una jornada com més genèrica, se'n farà una altra molt més específica per a aquelles persones del sector públic que es dediquen específicament a la contractació, ja anant molt més al detall de la norma. Amb la línia que us explicava a baix, a l'entrada us han donat, si no m'equivoco, dos fulls. Us els han donat? Sí, clar. El primer és un full que nosaltres voldríem que omplíssiu amb l'objectiu de no de tenir les vostres dades, sinó de tenir les vostres dades per donar-vos informació. Primer és per poder fer la detecció de necessitats de les entitats del sector públic. És a dir, nosaltres programarem aquesta formació, però necessitem saber què és allò que necessiteu. Per tant, hem de fer una detecció de necessitats formatives. Bé, doncs aquí us demanem, dieu-nos allò que voldríeu que nosaltres us preparéssim o us forméssiu. Ens interessa molt saber-ho per no equivocar-nos en les necessitats que teniu. En segon lloc, us han repartit un full informatiu sobre l'actualitat per les entitats del sector públic. És aquest. Aquest full és, diguéssim, el principi d'aquest treball col·laboratiu que volem fer entre tots vosaltres. Aquest full em sembla que es va editar fa un parell o tres de setmanes i s'ha enviat, no sé si us ha arribat a tothom, però ha tingut molt d'èxit.
Ha tingut molt d'èxit, han felicitat a l'Oficina de Racionalització i també és el primer full de tota una cadena de fulls informatius. El proper serà el març i també té la voluntat d'aprofundir sobre tots aquells temes que creiem que us interessen. També us demanem que ens poseu aquí el vostre nom i cognom, la vostra adreça de correu electrònic per poder-vos enviar i posar-vos a la llista de distribució d'aquest full. Alhora, si voleu plantejar temes que voleu que us tracti en aquest full, doncs benvinguts siguin. I també els tractarem en el full informatiu. Anem a la jornada, concretament. Aquesta jornada, com us he dit, organitzada per l'Oficina de Racionalització del Sector Públic, però també en col·laboració amb la Direcció General de Contractació, el Tribunal de Contractació, que no veia la Neus, i l'Escola d'Administració Pública també. Com sabeu, la finalitat d'aquesta jornada és explicar la llei de contractació, el que ha fet és transportar les directives. Jo ara podria començar a explicar aquesta llei o de què va la jornada, m'ho estalvio, perquè ells són molt més experts que jo. Jo ja fa molt temps que vaig decidir que això de la contractació era molt complicat i quan teníem la primera llei encara feia alguna classe, però ja ho vaig deixar córrer fa molt temps perquè realment cada vegada és més complicat i, per tant, cada vegada s'ha de conèixer més específicament aquesta àrea de contractació. Però és evident que aquesta nova llei, més enllà d'aquells aspectes que ja coneixem, doncs perquè ja hi havia el decret llei del 2015, també comporta un canvi cultural a l'hora de contractar. I això potser costa més aquest aspecte que l'aplicació pròpiament de la llei, però en qualsevol cas, diguéssim, s'ha de conèixer tots els aspectes d'aquesta llei. Cal tenir present que impacta molt la llei en el sector públic. Pensem que nosaltres tenim prop de 200 entitats en el sector públic, que són moltes, som de les comunitats autònomes que tenim més sector públic. I tot i havent-lo reduït com un 30% fa 3 o 4 anys. Fem uns 32.500 contractes a l'any, sense comptar menors. Per tant, no estem parlant de pocs contractes i que suposen una despesa de 1.200 milions d'euros. Per tant, diguéssim, estem parlant de paraules majors i quantitats majors quan parlem de contractació del sector públic. Bé, ja teniu el programa, veieu que el programa comença la directora general de contractació, que ens parlarà de la nova regulació i com afecta a les entitats, així més genèricament. Llavors vindrà la Neus Colet, presidenta del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, que ens parlarà més concretament de les novetats que implica la norma, les tipologies de contractes, i després de la pausa l'Anna Ciutat, subdirectora general de Seguiment i Avaluació de la Contractació, que ens parlarà de la cooperació i dels contractes, convenis i encàrrecs als mitjans propis. Bé, espero que us agradi la jornada, espero que aquest sigui l'inici d'una llarga relació de l'escola amb les entitats del sector públic. El que volem és que no us sentiu orfes i que nosaltres us puguem acompanyar amb tot allò que necessiteu per fer la vostra feina. Moltes gràcies i que treballeu bé.